Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Evidentment, els motius d'aquesta concentració són les retallades que estem patint des dels diferents centres de l'OTA, no? Sobretot de Foios, Albalat i Albuixec, a la contundència en què s'ha empleat la policia front als estudiants que l'únic que reclamaven són unes millores bàsiques dins de la seva vida diària dins dels instituts. Entenem que el que estem donant és suport als estudiants i entenem també que és una reivindicació claríssima contra les retallades que se puguen donar a part de les que ja estan donant en els centres educatius de la nostra comarca. Moltes gràcies.